Una vintena d'entitats de la societat civil de Ponent han creat l'Eix Ambiental de Lleida per defensar una sortida justa i verda a la crisi de la Covid-19. La plataforma neix amb la voluntat de promoure la cooperació, la solidaritat i l'acció territorial per afrontar els immensos reptes socials i ambientals que venen. Davant la tragèdia global que suposa la pandèmia de la Covid-19, una vintena d'entitats de Ponent han creat l'Eix Ambiental de Lleida per defensar una sortida justa i verda a la crisi del coronavirus. L'Eix defensa la cooperació, la solidaritat i l'acció territorial, valors, segons asseguren, essencials davant la crisi actual. Formem part de l'Eix d'entitats ambientals de la coordinadora d'ONGs de Lleida, que és un grup format per una vintena d'entitats doncs, que busquem defensar el medi ambient i combatre el canvi climàtic. Tot això ho aconseguim a partir d'una sèrie d'accions i objectius, entre doncs, els quals podríem destacar la promoció de polítiques de sostenibilitat per tal de fer front al canvi climàtic, o ara mateix acció i incidència en polítiques públiques ambientals. Des de l'Eix Ambiental es reivindiquen polítiques de sortida de la crisi que no oblidin altres crisis com la climàtica, la contaminació o la de la pèrdua de biodiversitat. L'Eix Ambiental està treballant ja en una campanya per evitar que la nova normalitat s'entengui com la normalitat que coneixíem fins al moment, amb nivells de contaminació desmesurats i accions perjudicials per al planeta incomprensibles. Cal dir que l'Eix Ambiental es va estrenar ja fa uns mesos amb l'acció del SOS Clima, que va ser un missatge humà al riu Segre amb més de 1.600 persones que formàvem el missatge SOS Clima. Les entitats de l'Eix uniran forces en diverses campanyes i projectes sota els valors del treball en comú, des de la base i des del territori.